Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Parlar de Factor Energia vol dir parlar d'una empresa que l'any 1999, després de la liberalització del sector elèctric, troba una escletxa important i primer comença donant energia elèctrica a empreses, cada dia més empreses, és una empresa líder del país, i després aconsegueix una altra fita important per a una empresa del món energètic i és oferir energia a les llars, a les famílies, en definitiva a tots nosaltres. Per tant, parlar de Factor Energia vol dir parlar d'una empresa que dona energia, que dona serveis a tothom. I amb dos valors molt clars, amb dos valors molt sòlids, com la transparència, la relació comercial amb els seus clients, amb els seus proveïdors, amb tothom, i també, evidentment, una clara i molt activa lluita contra el canvi climàtic. Parlem cada setmana amb el fundador i el director general de Factor Energia, l'Emili Russo. Emili, benvingut, bon vespre. Gràcies a vosaltres. Escolta'm, parlem d'un dels valors principals que són ADN de la vostra empresa, que és el concepte de la transparència. Jo sempre us he sentit a parlar des de Factor Energia d'aquest tema. Bé, jo diria que la transparència, en el fons, significa comunicar allò que realment és relevant, ja sigui per clients o per proveïdors, no distorsionar la informació... Uh-huh. I en alguns casos, no tant comunicar com no amagar. És a dir, la transparència té diverses vessants. Nosaltres inicialment, fa 14-15 anys, vam pensar que era fonamental intentar establir amb els clients, en un sector tan complex com l'elèctric, una relació de confiança. I vam creure que el millor camí per fer això seria ser absolutament transparent en tot. El que passa és que la transparència, quan el que comporta també és un excés d'informació pel receptor, pot arribar a ser un cert problema. Perquè llavors, és com un bombardeig d'informació, no? Què passa? Que nosaltres, per exemple, vam desenvolupar un producte nou en el món energètic en què fèiem transparents tots els conceptes de despesa implicats a la factura. Això, diguem, que per a empreses, clients, grans, que tenen una persona responsable, que és coneixedora del funcionament del sector energètic a Espanya, doncs això és una cosa que es valora molt positivament, però per clients que no tenen aquesta estructura, per petita mitjana empresa, per negocis, inclús per nosaltres a casa nostra, home, un desglòs d'aquest nivell... Detallat, allò... Què passa? Que no sé si m'aporta... Aquest excés de transparència, no sé si el que m'aporta també és una certa confusió. No? Sí, sí, sí. Llavors, jo diria que la transparència en algun cas és donar, comunicar informació rellevant i en altres casos, senzillament, no amagar-la. És a dir, si algú proactivament demana una informació que no estem donant, se li dona. Facilitar, no? Facilitar la informació. Sí, però el que tampoc hem de fer és fer un autèntic bombardeig d'informació perquè al final... Si la informació no ha de resultar útil, a vegades és millor no donar-la, però tenir-la a disposició, que també és un gran exercici de transparència. No? Moltes vegades es fa des de les empreses a les pàgines web, no? Els portals, als llocs digitals, es posa tota la informació o molta informació i la gent que ho necessiti ho busca i ho troba. No? Per exemple, en el nostre cas, quan hi ha algun canvi rellevant, per exemple, en la legislació que té incidència amb els preus, el que fem és incloure amb la factura una carta al client informant-lo. Molt bé. I en aquesta mateixa carta li informem que tenim una àrea, diguem, a la nostra web corporativa, una àrea privada de client, i que en aquesta àrea privada trobarà una informació molt més detallada. I, de fet, és una informació absolutament detallada. Però què passa? Que nosaltres també entenem que, bueno, reps una carta i el que no podem començar a posar no només és totes les referències, diguem, de la legislació que canvia i tots els càlculs. No. Perquè hem d'entendre que la gent té un temps limitat i el que no farà, el que no ha de fer és anar amb el paper amunt i avall i dir, escolti, aquesta informació l'he posat a disposició. Clar. Però vostè pot decidir si la mira o no la mira. Jo crec que la nostra feina en aquest cas consisteix sobretot en posar a disposició, en dir, escolti'm, i si me la requereix, també li dono, no? És a dir, no amagar. Jo crec que el gran
El gran engany amb tot això està no tant en la informació que es dona, que normalment qualsevol empresa la informació que dona tendeix a ser fiable, sí. En algun cas no, però en general, però pot haver informació amagada. Jo crec que la nostra filosofia és donem tota la informació rellevant, però quan aquesta informació té un grau de complexitat o és una informació molt feixuca, el que fem és la posem a disposició. Miri, la té aquí, quan vostè vulgui pot accedir a ella, si té algun dubte li expliquem, li resolem, etc. Jo crec que és essencial perquè les relacions és un món, ens hem convertit en un món molt consumista, on també he de dir que hi ha una certa pèrdua, i això ja parlarem en algun moment, sí. d'una ètica en els negocis, sí, on hem arribat a un punt del todo vale, inclús el que ho fa bé, bueno, es donen missatges, diem que no ho fa bé o que fa no sé què, però al final l'única cosa que pots defensar és allò que tu has dit, ho fas públicament, dones accés a tothom, i si algú no ho creu o té un dubte exacte, que et contacti. Nosaltres, ara parlo com a Factor Energia, ens trobem campanyes de desprestigi que les orquestra no sé qui circulen per la web, tenim un problema, la informació de la web quan és en blogs, foros, etc, és una informació que ningú ha cribat, ningú ha validat, clar. Es pot dir les coses més absolutament aberrants. I no? Falses, directament. I falses. Llavors, clar, l'única eina que tens per lluitar contra això és dir, miri, jo sóc recte, sóc transparent, i si vostè és client meu, això ho podrà constatar, no? I el fet, això explica una mica, crec jo, el nostre posicionament i la nostra evolució en el sector. És a dir, és aquí aquesta línia recta, el poder dir que estàs net i d'alguna manera que la gent ho pugui contrastar, però que ho pugui contrastar amb l'experiència. Clar. Perquè el problema és, ja et dic, nosaltres ens trobem moltes d'aquestes campanyes, que es diuen campanyes blacks en el sector, que és de gent que no s'identifica tampoc i que et deixa... i que et deixa malament doncs, perquè respon a interessos. Per temes de competència, claríssimament. Bueno, per respon a interessos tercers, no? Que tu desconeixes. Sí, sí. Claríssim. Transparència, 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 valor fonamental. Gràcies, Emili Rousseau, director general de Factor Energia. Gràcies per aquestes idees en acció. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve i bon vespre. Bon vespre.